Els prop de 140 alumnes de l'escola La Tramolla han celebrat el Dia Internacional de la Dansa. Tot i que la intenció era celebrar-ho al Parc de Can Molà, la pluja ha obligat a fer l'acte dins l'escola i els alumnes s'han dividit en dues aules. En una, els 60 alumnes de dansa urbana han ensenyat l'actuació que porten treballant des del mes de gener. A l'altra sala, la vuitantena d'alumnes de dansa acadèmica feien el mateix, ensenyant les seves coreografies a tots els familiars i amics que han volgut gaudir d'aquest dia. L'objectiu, en primer lloc, és celebrar el Dia Internacional de la Dansa, totes plegades, que tots els grups puguin veure, tant petits com grans, compartir el dia, i després tenim l'objectiu tècnic, que és que tot l'aprenentatge que venen fent des del gener tinguin un espai on poder mostrar-ho. La celebració del Dia Internacional de la Dansa està marcada al calendari de l'escola, ja que és una de les tres actuacions que es fan al llarg de l'any. Després de la de Nadal i aquesta, a partir d'ara, els alumnes ja centraran les seves classes a preparar la de final de curs.